Buah. La volta al món a peu, dia 238. Buah, he dormit fatal avui, però fatal, Bueno, més que res, a les 5 m'he despertat i ja no he pogut tornar a dormir més. Llavors, coses que passen, no? Després a les 7, que era l'hora de llevar-se, m'he tornat a dormir. Llavors són les 8:40 ara, que és bastant tard, i dona el sol que flipes. Bueno, mireu on estic, quina vall més maca. Va, recullo i us explico què faig aquí. Avui és dissabte, 25 de juliol, i ahir vaig caminar 30 quilòmetres, aquí els teniu. Però no vaig gravar vídeo, vaig fer descans. També teniu per aquí les estadístiques. I bueno, va ser un dia que vaig començar molt tard, vaig sortir de la guest house aquella, que per cert va ploure tota la nit. Sort que estava allà dintre. Vaig fer uns 30 quilòmetres i uns, no sé si 800 de desnivell positiu. No està malament. Molt maco, Borjomi, us deixo algunes fotos. Poble bastant turístic, amb, bueno, molts visitants, tot molt maco, fonts d'aigua mineral. I després doncs, vaig sortir de Borjomi i vaig caminar per una zona així com aquesta pista, amb una vall boscosa, fins a acabar una espècie de congost bastant estret. Vaig sortir del congost i vaig acampar aquí on heu vist avui. Ui, ara la pujada és forta i costa parlar, mentre camino. Bueno, part d'ahir i part d'avui seguirem la transcaucàsica. Sí, hi ha dues transcaucàsiques. La del nord de Geòrgia, la que vaig fer jo, que va pel Gran Caucas, hi pots veure glaceres, muntanyes de 5.000 metres, etc. I la transcaucàsica 2, que travessa tot el país d'Armènia. Doncs han connectat les dues transcaucàsiques i tu pots fer la de dalt i connectar amb la transcaucàsica d'Armènia. I ara estem aquí, aquesta connexió a la transcaucàsica. Em portarà avui per aquesta pista envoltada de prats alpins i boscos genials i muntanyes. I com podeu veure, toca vent i toca muntanya per començar. Hem de superar un port que està als 1.000 i pico metres, 1.885 per ser més exacte, 2 quilòmetres i 300 metres de desnivell positiu. No n'hi ha per tant. Let's go! – 1,6 quilòmetres i 200 metres de desnivell positiu fins al coll, molt de vent, però unes vistes increïbles. Crec que les millors vistes del que portem de volta al món a peu, et diria. Buah, brutal, brutal. Vam fer zona molt alpina l'altra vegada que vaig estar a Geòrgia, o sigui, fa unes setmanes, però clar, com estava núvol no es veia res. Aquí es veu l'estació d'esquí, per exemple. Aquí a Borjomi hi ha una estació d'esquí i, bueno, és a l'altra banda, d'acord? Però es veu la part de dalt, suposo que ja són els telecadires o, bueno, alguna antena, el que sigui. Super, super, super maco. La transcaucàsica per això tela, Aquí no, però hi ha llocs que he d'avançar per herbes així d'altes. Un clàssic de la transcaucàsica. Estic parant bastant, Em costa caminar pel matí. Jo sóc més de tardes. Mireu, allà hi ha un campament de pastors. Hi ha unes vaques. Crec que això encara no és el coll. És una mica més enrere. Buah, tinc el vent de cara, És fotut. Allà tenim la cabana del pastor, o com li vulguis dir. Hi ha gent, perquè veig fum i veig un cotxe. No veig ovelles, cosa que
Bueno, em tranquil·litza respecte al si hi ha un gos. Ostres, tu, quin vent. Així us tinc a contrallum, però com a mínim el micròfon no li dona el vent. Bueno, per no jugar-me-la no aniré seguint la ruta i a la cabana del pastor, sinó que retiraré una mica per aquí i no passaré pel costat i així potser no tinc trobada amb un possible gos. Soc paranoic? Bueno, és el punt més delicat de Geòrgia en quant a gos pastor, perquè és el punt més alt i jo he vist com se les gasten aquests gossos i no juguem, no juguem. Vale, calma i tranquil·litat. Calma i tranquil·litat. Ha aparegut el gos des d'allà, cosa que no m'esperava. I hi ha molts gossos, sí. Però ha aparegut el pastor, no sé què m'està dient. Han aparegut els pastors que estaven dintre la cabana i no els havia vist. I ara ja han sortit, llavors ja està. Calmats. Tothom tranquil. Veus com les meves sospites eren fundades? Gamar jove. Gamar jove. Ja. Ok. Ja, no problem? Ben görmesem bu sen yer. Groc? Da. Nerede hakikaten? No sé què m'està dient. No sé què m'ha dit, però ha fet el gesto de mossegar i el gesto de no. No sé, he entès com que hauria d'anar en compte, no ho sé. Bueno. Aquí no encenc el micròfon i el que comento és que sí hi havia ovelles, el que passa és que no les havia vist. N'hi havia moltíssimes. Jo conto unes 300. A més, estava com mig desviat de la ruta i estava anant en direcció a la cabana d'un dels pastors que s'enfada amb mi perquè els gossos que té s'estaven posant molt nerviosos i em comença a assenyalar cap allà dient tira cap allà, home. I jo, vale. Vale, no he pogut activar el micròfon en aquesta última trobada. M'han sortit els gossos de l'home aquest i l'home no els cridava jo, tio. I diu el tio, sí, tu segueix caminant que ja s'aniran. I jo, tio, ajuda'm una mica. Al final els ha cridat i s'han anat. Bueno, llarg això, però ho documento tot perquè espero que sigui l'última trobada d'aquest estil de tota la volta al món a peu. Bueno, tampoc hi ficaria la mà al foc, però podria ser que sí. Les males notícies no s'acaben. A punt d'arribar al port, me'n dono compte que el receptor del micròfon no hi és. El micròfon que faig servir es composa de l'emissor, que és això que porto al coll, i el receptor, que sempre el porto a la butxaca i el vaig enganxant i desenganxant del mòbil quan vaig a gravar. Doncs en algun moment s'ha caigut i no el sé trobar. Una desgràcia. M'hi estic una bona estona, tipus 20 minuts, inclús torno enrere, però res. És que, clar, amb tota aquesta herba és com buscar una agulla en un paller. Fa ràbia perquè els micròfons eren nous. Me'ls van portar a Kutaisi i em van costar 90 euros. Molta ràbia. Decideixo tirar cap al coll igualment i ve un dels pastors amb un cavall i els gossos, simplement borden una mica, però estan tranquils perquè està el pastor al costat. Encara bastant trist pel que ha passat, no somric molt quan el pastor baixa i em diu no sé què. No ho entenc i resulta que volia oferir-me un cigarro. I jo, no, gràcies. Sensacions molt agradolces al coronar el coll. Penso en el micròfon i també penso en el que pot venir, perquè segueixen les muntanyes, seguim a més de 2.000 metres i poden haver-hi més ovelles. I ja de seguida les veig, totes aquelles d'allà són ovelles. La diferència és que aquesta vegada m'aproparia, teòricament, primer a les ovelles i després al campament, cosa que no m'interessa. He de fer el contrari perquè em vegin els pastors. Com l'espai és bastant obert i crec que es pot caminar bastant bé, decideixo mantenir una gran distància de seguretat amb les ovelles perquè no em passi res. I bona decisió perquè no se m'apropa cap gos.
Les 12 del migdia només porto 7 km,75 caminats, però gairebé 1.000 metres de desnivell positiu. Primer grup d'ovelles. Controlat. L'he passat i no ha passat res. Ara el segon. Doncs també segueixo caminant cap a l'esquerra per no creuar-me'l i he de fer una mica de volta. Comporta una mica bastant de volta, però bueno, ja està. Si s'ha de fer, es fa. El vent aquí i avui és brutal. Miro l'aplicació Meteoblue i diu que hi ha 50-60 km per hora. Aquest cotxe és bona senyal. Vol dir que hi ha camí i que podré arribar a algun lloc. Això sí, toca creuar aquest riu. A veure, com sempre dic, em podria mullar les sabates, però sempre que pugui evitar-ho, millor, no? Sembla que per allà podria ser possible si faig algun saltironet. Anem a provar-ho. Ok, primera aconseguida. Segon salt més delicat. Ok, aconseguit. Deixo estar els prats i els camins estranys i arribo a una pista, cosa que és una gran alegria. I després aquest llac, tu, amb unes vaques. Ai, les vaques. No passa res. Després apareix el pagès sobre un cavall. Però mireu, mireu que espectacular aquest llac amb totes aquestes muntanyes. Tot verd, gairebé res de bosc. Sense paraules. A veure, el mapa diu que en aquest petit poble hi ha una benzinera. A veure si té un supermercat. Així, a priori, sembla molt petita, Efectivament, no hi ha màrquet ni res, però el que m'interessava a mi era això. Un endoll. Anem a comprovar a veure si funciona. Funciona! Estupendo. Doncs res, em quedo aquí a dinar una mica i a baixar les tensions. Mentre dino, intento buscar a veure si trobo el mateix micròfon que he perdut a Tbilisi, a veure si el puc comprar aquí a Geòrgia. L'altra vegada l'havia estat buscant i no l'havia trobat, per això ho vaig fer que me'l portessin. He provat de parlar amb una botiga per WhatsApp a veure si tenien el model, perquè tenien altres de la mateixa marca, però just aquest no, i em contesten que sí, que el tenen en estoc a la botiga. I això em treu un gran pes de sobre. Seguiré havent de pagar el micròfon, cosa que em fastigueix una mica, però com a mínim tindrà solució. Segueixo flipant amb el paisatge. Jo crec que mai havia estat a un lloc així. Aquests camps i aquestes muntanyes tan obertes sense tenir cap pic proper. Però atenció, perquè el dia s'anava a esgarrar de manera tràgica i sobtada. Un altre campament amb animals i gossos. Tinc la immensa sort de que aquest vehicle, no sé com definir-lo, que no és dels pastors, s'apropa a mi a la mateixa altura que estic jo del campament aquest. I per tant no em quedo a soles amb els gossos. Immensa sort. Els dic, ostres, què faig? Perquè clar, ells anaven en sentit contrari. No parlaven anglès, però em fan entendre que no segueixi. Em fan el símbol de mort. Ja sabeu, amb el polze passant-se'l d'una banda a l'altra del coll. Mentre ells estan aquí, els gossos que ens rodegen no s'apropen. Què passa llavors? Doncs immensa sort de que venen dos altres vehicles i els hi demanen que em portin fins on van ells, fins a la propera vila. I sí, malauradament he d'agafar el meu primer cotxe de la volta al món a peu per saltar-me un tros de la ruta. No m'agrada, estic trist havent de fer això perquè fins ara havia fet tots i cada un dels quilòmetres a peu, però crec que podia haver sigut una qüestió de vida o mort. És que no només era aquell campament, n'hi havia d'altres, m'havien dit. És que després d'aquest n'hi ha un altre, després n'hi ha un altre, després n'hi ha un altre. I sí, anant amb cotxe ja anàvem veient que hi havia un munt d'ovelles, de vaques i tal. Els que em porten crec que venien d'una vila propera a fer excursions a turistes amb cavall i un cop a la setmana tornaven al seu poble o on tinguessin el campament. Aquest home d'aquí, que veieu penjat del camió,
És el que em cedeix el seu seient. Els dos vehicles estaven plens i el tio surt del cotxe i et diu tu senta't aquí i se'n va al camió. Una llegenda del tio. Quan m'han fet avançar? Doncs no gaire, la veritat. Per sort. Aquí al mapa podeu veure la meva ruta original i on m'han deixat, que és el punt blau. I aquí fent una mica de zoom. Ells en total em porten 17 quilòmetres, com podeu veure en el mapa aquest. Però, com m'han fet desviar, al final potser m'han fet guanyar uns 5 o 10, no ho sé. Això sí, hem estat uns 45 quilòmetres conduint, només per 17 quilòmetres, perquè clar, és que el terreny ni tan sols era pista forestal. Era un track de muntanya, havien d'anar posant el reductor, anaven superlent. Mireu aquest creuament de riu. Una cosa és creuar un petit rierol, però això... no sé quina altura arribava, però potser tenia això, no sé, mig metre o més de profunditat. Em conviden a quedar-me amb ells aquesta nit i malauradament els he de dir que no perquè he de seguir caminant i em deixen al primer poble que hi ha, on inesperadament hi ha un market i puc comprar poca cosa. Avui, amb tantes emocions, sí que em venia de gust algú de sucre, però segueixo amb el repte. I agafo unes patates fregides, que tampoc és el més saludable del món, però avui necessitava aquesta satisfacció i no hi havia puré de patates. Em conviden a menjar alguna cosa, així improvisat, i després ja m'acomiado. Podria haver anat amb ells fins al següent poble, no sé fins a on anaven, però no. Jo els he preguntat, ei, a partir d'aquí és segur? Hi ha ovelles? Hi ha gossos? I em diuen, sí, no hi ha ovelles, no hi ha gossos, és segur, pots anar tranquil·lament. Així que endavant, la resta de tarda ha sigut caminant per aquests paisatges no tan alpins, ja estem a una cota inferior, però també molt macos. Hora de buscar lloc d'acampada, veig un lloc bastant interessant prop de la carretera, m'hi adentro i sí, són uns prats amb visitant. M'hi apropo a poc, a veure quan triguen a espantar-se. Triga poc. Lloc fantàstic perquè el camp ja està segat, recollit, tot. A més, bastant verd, herba molt baixa. Acampo i fem resum. Bueno, avui he de fer resum aquí ja a les fosques perquè he hagut de fer primer la veu en off i després fer el resum, perquè clar, si no em repeteixo, no? 33 quilòmetres i 1.500 metres de desnivell positiu. Avui també ho he dividit en 2 tracks, un abans de que em portessin en cotxe i un després. He parlat amb 3 persones, les del cotxe, 0 refrescs, m'he gastat 1 euro, posa-li 2 euros, i cafès cap. Dia molt estrany, per una part el tema del micròfon que, bueno, l'he pogut solucionar una mica, però clar, el dia d'avui ha quedat així raro, perquè el micròfon del mòbil no s'escolta tan fort i no s'escolta tan bé com el micròfon aquest. També crec que està una mica espatllat, llavors, clar, no és l'ideal, però bueno, poder solucionar a Tbilisi i en segon lloc doncs una mica trist per haver hagut d'agafar el primer transport, encara que hagi suposat poc i encara que ho havia de fer, sí, 100% hauria de fer, però és com, bueno, pervertir el repte. No passa res perquè, bueno, si heu vist el vídeo del meu repte a la meva ruta per Àsia, ja sabeu que Àsia no la recorreré completa, agafaré 2 avions mínim. Per tant, si jo ara m'he saltat un tros amb cotxe, doncs tampoc hagués comptat el continent d'Àsia, no? Igualment, vull dir que no passa res. Si això m'hagués passat a un altre continent, el que hauria de fer és... Bueno, jo no puc tornar allà i continuar perquè estaria amb les mateixes dels gossos, no? El que hauria de fer és borrar els 2 últims tracks, quedar-me com que m'he quedat a Bojorni
i tornar amb algun transport a Bojorni i continuar des de Bojorni, seguir una altra ruta, per exemple, per carretera, fins a Tbilisi. Però bueno, no ho faré perquè no cal. Una pena, Geòrgia, perquè és tan bonic, els paisatges d'avui han sigut tan bonics i no es poden gaudir caminant. Perquè tens això, tens aquestes manades de gossos, perquè no sé per què en tenen tant, sincerament, agressius, que t'envolten i que, bueno, és que el tio, quan ha dit el gesto aquest de matar, m'ha fet així, literalment m'ha fet així, com dient, si continues, et maten. Heavy. No sé si exageren o no, m'ho crec. Bueno, doncs això, un dia raro, però bueno, tu, ja està. El millor dia paisatgísticament, potser, ahir amb Catarapàs. Val, ja està, que el vídeo ha quedat molt llarg, senyors. Demà continuo, intento gravar-ho amb el mòbil. Sí, no? O què? Sí, ho intento gravar amb el mòbil, no sé com quedarà. Faré un vídeo més curt, suposo, perquè no queda tan bé. No sé, però vull fer com que arribo a Tbilisi a peu, no? Com a mínim això que ho veieu en vídeo. Vinga, bona nit.